Josep Lluís Carod Rovira arribava aquest dissabte al matí a Manlleu per fer una visita institucional, sense més. A la porta de l'Ajuntament el van rebre l'alcalde, el delegat del govern i els regidors i va pujar a l'alcaldia per signar el llibre d'honor. Per cert, la firma del vicepresident és la primera d'un llibre nou, perquè ja s'havien acabat les planes de l'anterior. Desitjo a tota la població que amb els canvis demogràfics que està tenint el sàpiga aprofitar per fer un nou salt en positiu cap a un futur més pròsper i convivencial. Es va reunir amb el consistori i mentre això succeïa, una desena de membres de la plataforma No a l'Amat es concentrava davant l'Ajuntament. Volien assistir a la roda de premsa que Carod havia de fer després de la reunió, però no els van deixar entrar. Els van esperar i el vicepresident els va rebre, tot plegat però per dir-los que la Generalitat no té res a fer per evitar la interconnexió. És una línia a l'execució i la darrera paraula sobre la qual no la té el govern de Catalunya, sinó que la tenen tant el govern espanyol com el govern francès, i en aquest sentit doncs, és un d'aquells casos on lamentablement el govern de la Generalitat no hi té ni la darrera paraula ni per desgràcia la primera. No? O sigui, és trist que el vicepresident de la Generalitat de Catalunya, que si és vicepresident és perquè l'ha votat un munt de gent perquè el representi, es tregui totalment la responsabilitat de defensar el seu poble. Creiem que la Generalitat, evidentment, que té molt a dir i el seu silenci és la seva complicitat. A la reunió amb els membres del consistori, el vicepresident va reafirmar la voluntat de la Generalitat de donar suport a l'Ajuntament per afrontar el repte de cohesionar la nova immigració al municipi. Actualment, va dir, hi ha manlleuencs procedents de 53 nacionalitats diferents. Els projectes concrets de què disposen de cara al futur, de modernització, de prosperitat econòmica, de cohesió social, de drets bàsics com un habitatge digne. Si això és així, doncs, evidentment, tot serà possible. Després de demanar respecte al govern espanyol per les decisions que pren el Parlament de Catalunya, Carod va sortir de l'Ajuntament envoltat de pancartes contra la línia de molt alta tensió. Es va canviar el vestit de vicepresident del govern pel de president d'Esquerra i es va reunir amb la militància de la comarca a porta tancada a l'Auditori de Caixa Manlleu.